Gràcies, president. Gràcies a tots i totes. En primer lloc, volia manifestar expressament que acceptem totes les esmenes que s'han presentat pels grups, absolutament totes, i per tant que les incorporaríem per fer votació. I volíem manifestar, en primer lloc, en relació al que discutim el dia d'avui o el que discutim aquesta tarda. La sentència del Tribunal Suprem, notificada el 14 d'octubre del 2019, és la resposta que l'aparell de l'Estat espanyol dona al conflicte polític que estem vivint al Principat de Catalunya. El moviment independentista ha intentat i ha aconseguit resoldre aquest conflicte polític, encara que no ha aconseguit resoldre la seva totalitat, però sí en la fase actual, a través d'un exercici de drets fonamentals. Primera part, l'exercici que suposava votar. Votar com ho van fer l'1 d'octubre. I l'Estat espanyol, l'única resposta que ha estat capaç de fer a dia d'avui és la repressió. L'independentisme, i reiterarem sobre aquesta qüestió perquè pensem que és fonamental, ha fet exercici de drets fonamentals. Exercici de drets fonamentals que es plasma en llibertat política. Llibertat política quan s'organitzava un referèndum. Expressió difícil de contrarrestar quan parlem de democràcia si del que estem parlant és de que el poble pugui votar. Expressió de llibertat ideològica i de llibertat d'expressió la que la nostra presidenta del Parlament va dur a terme sempre en aquesta casa, que era permetre que es pogués no únicament parlar, sinó votar tot allò que la majoria consideraven que es podia parlar i es podia votar. I exercici del dret de reunió i de manifestació que ha fet la majoria del poble de Catalunya durant els darrers anys. Des de l'any 2010, mobilitzacions pràcticament sense precedents en l'actual context a l'Europa occidental i ens entreveríem fins i tot a parlar amb el conjunt del planeta. Difícilment hem vist aquesta plasmació de drets, aquesta concreció de drets, com el de reunió i manifestació, amb una participació tan alta del conjunt de població, en aquest cas, del nostre país. I davant d'això, com no poden empresonar a més de 2,5 milions de persones, el que fa o el que fan és anar a represaliar a els màxims o les màximes representants del moviment independentista. Encara alguns hauran de veure la sentència que no tenen ni capacitat per identificar qui era la consellera d'Ensenyament de Catalunya. Això ho tenim a la sentència. Una autèntica salvatjada el que significa aquesta sentència. Però fins i tot que ens vingui a explicar algú com es pot condemnar a presó els dos màxims representants de les entitats independentistes per l'únic fet de pujar a un vehicle de la Guàrdia Civil. La seva resposta, la resposta de l'Estat espanyol davant de l'exercici de drets fonamentals, és la presó. I nosaltres no voldríem oblidar-nos ni per un segon dels nostres companys i de les nostres companyes empresonades i a l'exili. Un règim corrupte els ha allunyat de les persones estimades, de la seva vida política, de la seva vida quotidiana, del poder fins i tot veure néixer o morir els seus. Això sí, nosaltres tenim molt clar que això, ni la presó ni l'exili, els hi posarà mai perdre la seva capacitat de lluitar per les seves idees o perdre la seva capacitat d'estimar. Això no hi ha cap presó que pugui acabar per la força que té quan tenim la capacitat i la potencialitat d'estimar i per la força que tenen les idees. No hi ha presó que ho aturi. Volem també fer autocrítica, i ara parlem no de la crítica al govern, sinó autocrítica sobre la nostra pròpia organització, sobre aquest subgrup parlamentari, sobre aquesta organització independentista en aquest Parlament, sobre allò que no hem fet o hem fet malament. Volem reconèixer que no hem estat a l'alçada del que demanava l'actuació repressiva de l'Estat espanyol i que no hem sabut recollir el que ens estava dient el carrer i el que encara ens diu el carrer en el conjunt de mobilitzacions quotidianes que tenim. Tinguem l'oportuna reflexió sobre per què portem 2 anys sense bastir una estratègia que pugui suposar avançar nacionalment en la construcció de la República.
Potser hem de resoldre prèviament una altra qüestió, que és si la centralitat del moviment independentista s'ha de situar en aquesta institució, la del Parlament de Catalunya, o no. Nosaltres, d'una manera molt humil, sí que volem traslladar que pensem que en l'actual etapa la centralitat de la construcció de la República no passarà per aquesta institució. Però que veiem per on no passarà no ens porta a no dibuixar i fixar perspectives per seguir avançant nacionalment. I això per nosaltres passa per dues propostes. Una, de construir institucionalitat pròpia, i una altra, de la construcció de sobiranies. Institucionalitat pròpia com un marc que pugui ser una alternativa real a la buidor d'aquest Parlament. I en aquest sentit interpel·lem el conjunt de forces independentistes i sobiranistes. Totes aquelles lleis de caràcter social que volem fer i que no són possibles perquè el Tribunal Constitucional no ens ho permet, se suspèn i anul·la allò que té una mínima apariència de llei de caràcter progressista. Però també parlem de la necessitat de sobirania i interpel·lem també el conjunt de grups, no únicament independentistes, sinó també sobiranistes. Sobirania entesa com un àmbit material on ens fem titulars dels nostres recursos. Algú pensa que podrem tenir algun dia un estat si l'electricitat, l'aigua, els transports, les telecomunicacions no les gestionem nosaltres? De veritat que algú honestament ho pensa? Nosaltres ho tenim molt clar. No és possible. I aquests dos elements, el de construcció de sobirania i el de una institucionalitat alternativa, han d'anar acompanyats permanentment de mobilització de masses. On va començar tot és on ho resoldrem. És possible que hi hagi companys i companyes que ara s'estiguin plantejant, però això quina relació guarda amb la resposta a la sentència? Doncs per nosaltres guarda una relació absoluta. Fins que no avancem nacionalment, no podrem acabar amb la repressió de l'Estat espanyol. O vist des del teu punt de vista. Fins que no tinguem aquesta perspectiva per construir república, no hi haurà un cessament de l'actuació repressiva de l'Estat espanyol. I per últim, també pel que fa a la intervenció que ha volgut tenir el Tribunal Constitucional en la present proposta de resolució. Ens han suspès de manera parcial el punt 11 d'aquesta proposta de resolució. No volien que parlessin de sobirania o autodeterminació? Doncs mirin, tota la intervenció d'aquest grup fins ara ha estat sobre sobirania i sobre autodeterminació, però tampoc volien que parléssim de monarquia. I nosaltres els diem al Tribunal Constitucional, mai aconseguiran això. Ja ens poden fer el que vulguin, que mai seran ells i elles qui determinaran de què parlem o de què no parlem. I els hi donem, si no volen que parlem de monarquia, la resposta següent. La restauració o instauració de la monarquia espanyola actual troba el seu origen en un règim totalitari, en un règim que es va construir en base a milers de morts, a la repressió, a l'exili, a la persecució política. Evidentment estem parlant del franquisme. Va ser la llei de successió de jefatura de l'Estat de l'any 1947 la que va establir que el dictador Franco determinaria qui seria el seu successor com a cap d'Estat i que ho faria a través de la forma de rei o de gerència o de regència. També va ser el senyor Juan Carlos de Borbón el 22 de novembre de 1975 qui va jurar els principis del moviment nacional i qui va guardar lleialtat. Aquest suposat demòcrata era el que feia el 22 de novembre de 1975. I fins i tot va haver de reconèixer Adolfo Suárez que no podien tenir un referèndum de monarquia i república perquè el perdríem. I per evitar això van fer un tot en el que presentaven la Constitució amb una perspectiva que o votes això o no tens drets. Després d'això, un reconeixement del cap d'Estat en els monarques com a inviolables i sense estar subjecta a responsabilitat. Això ha provocat tots els negocis de la Casa Reial i l'atorgament de reconeixements a dictadors d'Orient Mitjà. Aquests són els suposats demòcrates. I aquesta és la trajectòria també que ha continuat el nou monarca espanyol el 3 d'octubre, sortint per televisió com a màxim representant del que per ells són, que és la Unitat d'Espanya, i parlant de societat catalana fracturada i enfrontada. Fals! Qui va anar a trencar la societat catalana va ser ell trucant per telèfon a les grans empreses perquè marxessin d'aquest país. Aquesta va ser l'actuació del monarca actual del Regne d'Espanya. I per últim, un missatge per ell, per la monarquia espanyola.
no únicament farem república, sinó que l'inici de la república catalana serà el final de la monarquia espanyola. Visca la república, llibertat, presos polítics i preses polítiques i retorn de les exiliades. Gràcies, diputat.